Web, bon dia. He anat a l'infern amb aire condicionat. Vaja, que era de la visita del dentista. He entrat a recepció i la recepcionista l'únic que m'ha demanat ha estat si jo era en Pere. I li dic, no, jo som l'esperit en Pere, perquè el cos físic ja ha partit fa estona, saps què t'ho vull dir? Li he dit que venia per una neteja i de cop m'ha tret 7 papers i m'ha dit que els afirmés. Jo li dic, 7 pàgines. Li dic, a veure, mam, jo venc per una neteja, no per hipotecar el meu queixal, saps què t'ho vull dir? Res, vaig a la sala d'espera i m'assec pacientment. Fixeu-vos que a totes les sales d'espera sempre hi ha una cadira que està malament. Funciona malament, està mal posada o no t'hi pots seure. Això sí, un silenci aterridor. Tothom està espantat allà de dins, saps què t'ho vull dir? Ningú se mira en els ulls dels altres. Al cap d'una estona surt el dentista, diu, en Pere, vinga, entra, que tinc 10 minuts per destrossar l'autoestima dental. Entrem allà de dins, m'asseuen en aquella cadira aeroespacial i me diu, obri la boca, i dic, jo el que tinc obert és l'ànima, no puc més. Me diu, ara tranquil, que te posaré anestèsia, no fa mal. Que no fa mal? Això pareixia un intent d'injecció d'epidural amb un bolígraf Bic. En comunitat d'odontòlegs o qui correspongui. El gust de l'anestèsia és xeraquíssim. Té gust a salmorejo fermentat del 1732.